Diuen que no tenim experiència, però portem anys aixecant alternatives al carrer i a la institució. Diuen que som radicals, perquè volem que es respectin els drets de totes les persones. Diuen que som minoria, però volem ser la Vilanova del 99%. Que som massa idealistes, perquè ens creiem allò que defensem. Que som els del no a tot, però som els del sí a la justícia social. Pensen que no estem preparats, però no saben que hem après molt dels seus errors. Diuen que anem per lliure, però sabem que la democràcia és molt més que votar cada 4 anys. Ens acusen d'aturar l'economia, però volem conservar el nostre entorn. És des de la proximitat que es canvia el món. El que diuen de nosaltres només ens fa més fortes. La Vilanova que ve és feminista, ecologista, socialment justa, republicana i antifeixista. La Vilanova que ve per recuperar les sobiranies. La Vilanova que ve per construir la república barri a barri i carrer a carrer. Fem-ho juntes. Capgirem Vilanova i la Geltrú.